I quin nivell d'estudis tens? Ui, pues, jo anava a don Secundino, el conegueu, ixe mestre. Pues ixe va morir, clar. Ixe vivia, tenia l'escola primer, ahir, on estan els caçadors, que diguem, saps on vull dir o no? Sí. Ixe local d'allà, dalt, dalt. I després d'ahir, entonces jo vivia en eixe carrer, José María Pena, i entonces d'ahir passia don Secundino, que era un mestre que vivia allà darrere. Ahir propet a les escoles. Ma. A què es dedicava professionalment? Ui, tota la vida, des de xicotet m'aprengui al camp. Agricultora. I com es celebraven les festes? Ui, pues, com antigament. Vosaltres així l'heu celebrat, a Sant Joan, o no? No sou d'ací? Sí, però jo és que les festes no... Bé, pues a Sant Joan sempre la professor fent cabalgata i tota la pesca, fent tot, a Sant Joan fent... La, sempre ha sigut la festa grossa de Massanassa. I li feien a Sant Joan la festa del Cristo, que és la festa grossa, el Cristo que hi ha allí en la iglesia, el trauen en d'això, en Anda. Ah, sí. No comprens? A Sant Joan. Hi havia un xoc o cançons típiques? Pues sí, mira, avui ne cantaven una bonica, ara no sé si me'n recorde, perquè a mi la memòria me falla. Perquè hi havia una cançoneta que estava molt bé, ara no me'n recorde. I estava cantant-li allí a este que està allí, com li diuen, no és família vostra, este... Sí, Vicent. Eh? Vicent. Sí, és m'abuelo. Vicent, abuelo. Pues ahí se estaba yo cantando la canción, porque la sentí, que el beso, se dijo, estaba enfermo en la radio. El beso en España. No me recuerdo, ¿no? Pero es una canción china. Antiga, pero claro, yo me recuerdo de lo antiguo, yo tengo 84. ¿Cómo es ya, papá? El que les llevava? La roba. La roba. Com se llevava? Això, ma mare era l'encarregada, llevava en un llibrell que tenia i allí la ficava a remullar i després la fregava i vinga d'això. I com tenia enterrat en ma casa... Quan comença a eixir sol al carrer a jugar? El què? Que quan començares a eixir a soles, sense els teus pares, al carrer a jugar? Ui, pues què tindria jo, entonces? Uns 6 anys. Jo també. Jugava, i a la trompa, i a xavos, i tot això. I saps què fem? Perquè tots els carrers no estaven adoquinats. I entonces ploïa i se feia fang. I agarràvem i fèiem panoms. Com eren les relacions de novios? De novio? Quan tenia la dona? Pues jo tingui sort en la dona que vaig tindre. Així em parlia dos i me feren bones raons. Però me digueren que no, perquè ja parlava en un del Fafar, que se casant ell i la pobra se morí i s'ha quedat sin pluma i cacareant. Quines assignatures tenies? És un de què? Assignatures. Ah, les que me ficava el mestre. Si jo sabia la lliçó i tot duia prou correcte, pues me ficava pues, un 7 o un 8, segons. Me comprens? Sí. Però si no, era al revés, me ficava pàgines de castigo que les havia d'omplir a mà. Mira, una vegada saps què passa? Resulta que ell, el recreo era una terrassa que hi havia dalt. I entonces, la porta que pujava a l'escala, la porta que tancava, no hi havia pany, però ell ficava un paperet, plegaet, i així a la porta es quedava allí fija. Entonces, què passava? Li tirarien papereig a la papelera tots els dies. Pues, saps què passava? Perquè el paperet eixe u altre
el tirar 4 o 5 escalons amunt i desaparegué. Arribar d'un secundino i una paletà a tota la classe cada un. I després 5 pàgines de castig en la llibreta, omplir-les a cada un. I tots cara a la paret. Com ho ves? Per un paperet que li tiraren 4 o 5 escalons més amunt. I com no el veia i desaparegué i no apareixia, tota la classe castiga. Veig com les gastava d'un secundino. Per un paperet. Li tirarien paperets a la papelera? Doncs mira, el poc que sé, li ho dic a d'un secundino. I ara, quan vaig al cementeri, quan passe per allí que està ell i la dona, li resa un Padre Nostre.